quan arribem no s'havia passat la següent cosa. Passen, passen! Anem a fer un experiment que es tractarà de l'explosió d'un volcà en erupció. Anem a fer un experiment i els nostres companys explicaran com. Hem construït un volcà que vam posar bicarbonato, colorant, vinagre i aigua. Hem fet un volcà i vam posar bicarbonato, colorant, vinagre i aigua. Anem a fer un experiment i després anem a posar el bicarbonato. I després anem a posar colorant. Y luego vinagre. Hem de tindre paciència, no? Perquè esteu tirant a goteta a goteta. Jo val. A veure, està així? Sí. Però no puc, Què has fet? Mira que explosió. És que no sabia que era este líquid de color porpra. Mira que ens hem convertit. ¿Y qué era ese líquido de color porpra? Pero al tirar no vas a quitar. Quan vas morir les cares mascarades dels científics m'havia impressionat. Bon dia. Ja esteu tots asseguts, molt bé. Anem a veure quin taller és el que ens han preparat els nostres companys per avui i esperem que no us passi res estrany perquè portem una que pa què. Júlia, per favor. Bon dia. La nit ens ha donat un plat de cuina i ens anem a llevar les mans en alcohol sacat les tenim brutes. Sí, perquè crec que és important tindre les mans desinfectades per a fer tallers, no? I ara què aneu a fer? Ara què aneu a fer? Anem a tallar la fruita. Hi ha una pera, una mandarina, una poma i un plàtan. Ara vaig a començar a tallar el plàtan. Esteu fixant-se tots com es fa una macedònia? Vale, anem a tallar. He tallat el plàtan i ara Nico va a tallar la mandarina. La mandarina se talla sense anivell.
Molt bé, el que estàs fet és partint-la, no? Separant els gallonets. Ara jo vaig a tallar la poma a trossets. Hi ha que anar amb molta cura, però això té que ser sempre... Si el feu en casa ha d'haver un adult davant, recordeu-vos. Que si no poden passar cosetes. Per si sempre tallar-se. Molt bé. Tal i com està, ara és l'exemple perquè després cadascú farà el seu. Més tard cadascú farà la seva macedònia per a poder tastar-la. Ara la tastaran. Podeu agarrar un gallonet de mandarina si voleu o un trocitet per a tastar-la. Deixa el gabinet de la taula, per favor. Després la menjareu, però tota mescladeta, veritat? Sí. I què tal està? Molt bona. No noteu així una calor? Doncs ves que esteu ficant-se rojos. A veure? Us haveu donat compte de lo que us ha passat? No. És veritat. De color porpra. Tenía cara de color púrpura. ¿Qué nos está pasando? Todos nos mal. Será una maledició. Será una maledició. Perquè la fruita no estava contaminada. La taronja està mona. I la poma també. La plàtan, conya, molt bo. Ara de les cares des científiques m'impressionaren les del cuiner, dels cuiners també. Què us he de dir de la pissarra? Senyor, mira lo que ha passat. A la pissarra apareixen palabres. Això em da molta por.
Ai. Àngels, he trobat una clau que crec que obri el passadís de la biblioteca. Molt bé, anem a provar-la. Funciona, entrarem i passarem. Anem a veure. A veure si funciona. Com que si funciona, entreu. Ai, Sí, anem d'on diu Jahuey. Sí, al passadís. Sí, anem. Anem tots. para.